Aquest estiu passat, els infants i els treballadors de l'escoleta pública del Molinar de Palma hagueren de suportar 30 graus de temperatura i passar les hores sense aire condicionat, una situació que tot indica que no tornarà a repetir-se enguany. La del Molinar serà la primera de les escoletes municipals de Palma, que començarà les obres de climatització. Aquest mateix mes de gener es preveu que se'n puguin licitar aquestes obres. Avui també s'ha presentat el pla de climatització a 5 dels 11 centres educatius de 0 a 3 anys de Palma. Són els centres de Ciutat Antiga, Son Ferriol, Son Roca, Serenal i Santa Catalina, els més antics i els que presenten més problemes. Amb un pressupost de 1.400.000 euros, s'espera que el mes d'abril es puguin licitar unes obres que des de Cort volen que no durin més de 8 mesos. Aquests nous sistemes de climatització suposaran instal·lar recuperadors de calor, unitats exteriors d'aire condicionat i també la retirada dels equipaments antics. Les intervencions s'han de fer fora d'horari lectiu, en períodes vacacionals i ponts i vacances i cap de setmana.